Jo soc Esteve Sureda, soc mossèn, el mossèn de la parròquia de Brunyola, que aquesta ermita és de la parròquia de Brunyola, i això sempre m'ha fet gràcia quan he sigut rector d'aquí, doncs saber, mira, Can Pèl·lec, a casa del bisbe Pèl·lec, i veure l'oratori i tot això. Però amb ell el vaig conèixer, de fet, quan era seminarista, que ell ja era bisbe, i llavors venia doncs, mira, a parlar al seminari, com feia estades per aquí. Doncs aviam, aquesta carta quan la vas rebre? O sigui ell va morir el juliol de l'any 2007. Doncs aquesta carta és escrita el 7 de març de 2007. És una carta autògrafa, fins i tot el sobre. I aquesta carta ve de que jo assistia mensualment un seu germà, en Joan, i en fi, la seva neboda diu, ai, el bisbe sempre diu a veure si hi ha algun capellà que se'n cuidi i tot això, en Joan i tot això. I llavors, quan va morir, doncs li vaig fer una carta dient, senyor bisbe, tingui en compte això, que l'he pres tan bé com he sapigut i tal. I llavors vaig aprofitar per dir, jo soc nebot de mossèn Lluís Sureda, que mossèn Lluís Sureda tinc entès que li feia una mica d'acompanyament a l'estudi, perquè a vostè li costava d'estar una mica quiet. I bé, content de saludar-lo i tal. I llavors, arran d'aquesta carta, ell va contestar amb aquesta, una carta breu, però que trobo que és significativa. No sé, llavors això. O sigui, diu, estimat mossèn Esteve Sureda, moltes gràcies, és escrita des de Bancai, a Bancai, 7 del 3 del 2007. Moltes gràcies per el que em dius del meu germà Joan, el cel sia. T'agraeixo tot el que has fet per ajudar-lo. Em dóna alegria saber que ets nebot de l'estimat mossèn Lluís, el cel sigui, amb qui vaig passar moltes hores d'estudi. Guardo un bon record de mossèn Lluís, de la seva paciència amb mi quan era un noi mogut i un xic entremaliat. Espero que des del cel continuï ajudant-me. Ben agraït, una forta abraçada, Enric Pèl·lec. Això, el meu tio, mossèn Lluís, m'explicava això, que el rector del seminari li va dir, mira, tu ets de bona família, i l'Enric Pèl·lec també és de bona família, però tu ja saps que es dispersa molt i em fa si continua així, recordem que era extern, si continua així, em temo que els estudis aniran malament i l'haurem de treure del seminari. I per tant, tu que ets més gran i hi tindràs autoritat, home, quan tu estudies, que ho fas molt, el tens al costat i de tant en tant li fas alguna advertència, algun suggeriment i tal, i bueno, i això és el que el meu tio em havia explicat, que jo li vaig explicar amb ell i veig que és veritat, que ell reconeix de la seva paciència amb mi quan era un noi mogut i un xic entremaliat. Sí. I per jo lligo això que, esclar, diem per ell estar quiet, que això fa feta una nota del seu caràcter, estar quiet li devia costar, perquè suposo que de seguida entenia les coses, per allò memoritzar-ho i tot això li devia costar, perquè li anava la marxa que tenen els joves, sí. I llavors va anar a Amèrica i allà, i esglésies, menjadors, síl·lus, etc. Però d'aquest caràcter, que amb els estudis era una mica dificultós, però per l'apostolat era molt bo. Diu, mogut i entremaliat. Segur que aquests dos adjectius els va pensar, mogut i entremaliat. Sí. Bueno, jo lligant amb aquest caràcter, en fi, la seva preocupació per l'apostolat, per l'evangelització, això és un sant actual en la nostra Europa tan descristianitzada. Què puc fer? Sempre què puc fer, no només en l'ordre constructiu que li anava, sinó en les persones. Què puc fer, aquesta cosa? Sí.